Hola, jo em dic Narcís i nosaltres som uns alumnes de tercer de l'Institut de la Bisbal que fem un projecte d'energia sostenible que és un molí que funciona amb energia eòlica. Jo soc en Pol i vam fer una estructura primer de fusta. La vam enganxar en un peu de fusta també i vam construir un ventilador amb aspes de CD. Aquest CD el vam retallar amb tisores i li vam donar una forma escalfant-lo per enganxar-lo després i fer un ventilador. Jo soc en Llorenç. Quan l'energia eòlica incideix en les aspes del ventilador, roda aquest eix i a l'eix hi tenim connectat aquest engranatge. Aquest engranatge té moltes dents i per tant ens multiplica les voltes. Multiplica les voltes en aquest engranatge tan petit. I aquest engranatge tan petit fa rodar la dinamo, la qual produeix electricitat, i l'electricitat passa pels cables fins que arriba al nostre LED, que necessita un volt d'energia, d'electricitat, perquè s'encengui. Ara ho anem a comprovar. Amb aquest experiment hem demostrat que podem generar electricitat a partir de l'energia eòlica, que és una energia renovable i no contaminant.